senyores i senyors, amb tots vostès, un gran tema, Un gran tema. Maria Salicrubaltas. De matinada en trucar, sona el replà de l'escala, la mare quan surt a obrir, porta la bota posada... Què tal estàs, Maria Salicrubaltas? Doncs molt bé. Fantàstic. T'agraïm molt que siguis aquí, tu ets historiadora i etnomusicòloga. Sí. I acabes d'escriure un llibre genial que a mi em va recomanar un cap de setmana, se l'estava llegint l'Òscar Dalmau, i arribo a la redacció i va dir l'Esther Romagosa, hem de fer aquest llibre. I vaig dir, doncs l'hem de fer, perquè clar, si no, no em posaré a mal amb aquestes dues persones. Aquest llibre teu es diu Aquesta cançó no... Amb signe d'admiració. Amb signe d'admiració. No! I cara a cara amb els censors de la nova cançó. Exacte. Bueno, escolta'm una cosa, aquest llibre, primer felicitats perquè es veu que és, tots els que se l'han llegit. 20 anys, no?, de feina, de ratolineta, anant a arxius, visitant aquí i allà, parlant amb gent, llegint. Així ha sigut. I la primera cosa que ens sorprèn és que ningú ho hagués fet abans. No sé, la gent o deuria tenir por, o no deuria tenir temps, o no deuria tenir les ganes o la motivació, com jo, o els valors, o el respecte, o el que s'ha de tenir, perquè, clar, enfrontar-se amb algú que no saps com tractarà, doncs a vegades dius, mira, saps què? Ho deixo estar, no? Però jo vaig pensar, per provar, no hi perdo res. Esclar, perquè una de les coses interessants del llibre és que tu vas a buscar els censors. I has arribat a posar-t'hi en contacte. Exacte. És a dir, tu poses en contacte amb l'agressor. Com ha estat aquest procés? Primer de tot, quan parlem de censura en el marc de la nova cançó, de què estem parlant exactament? Clar, estem parlant de la censura a tots els músics que van cantar en català, però també, atenció, obrim l'angular a tot l'estat espanyol, o sigui, la dictadura va fer estralls a tots els artistes, per tant, això és per dignificar-los a tots, val? Però si parlem de la nova cançó, estem parlant de que tots els cantants tenien una censura prèvia quan volien actuar en directe, cada vegada que volien actuar en directe i cada vegada que volien gravar un disc. Què vol dir això de cada vegada que volien actuar en directe? Que havien de passar... Parlant en plata, tu havies de presentar uns dies abans a la delegació del Ministeri d'Informació i Turisme, que era el Ministeri del Fraga, no?, de la censura. Sí? Tu has parlat amb la germana del Fraga. Sí. Parlarem d'això. Correcte. Doncs havies de presentar les lletres per triplicat. Te les havien d'acceptar. Si no, aquella cançó no la podies cantar. Què vol dir per triplicat? Tres fotocòpies? Sí, perquè una s'enviava aquí, l'altra s'enviava al govern civil i l'altra s'enviava a un altre estament. És que l'engranatge de la censura era molt complex. I llavors era lent, perquè, clar, ara tenim tecnologia, però abans no, i per tant ho havies de fer amb antelació, i podia ser que tu no poguessis actuar aquell dia perquè no t'havia arribat el permís, per exemple. Perquè a sobre no només havies de tenir del Ministeri d'Informació i Turisme, sinó el del Govern Civil, que llavors et donava l'autorització o la prohibició. Per tant, era complicadíssim. I podia ser, perdona, aquelles contradiccions que et donés al Ministeri, et digués que sí, però després el Govern Civil et digués que no? O que després el mateix delegat digués, Marc, avui no cantes. Jo segur que amb jo no m'hagués passat res de censura. Ho veig claríssim. Jo també, jo crec que no. No sé per què em temo que jo no hagués passat, vamos, ni de la porta. Però és que, clar, és espantós, perquè tu imagina que has passat tots els tràngols, per dir-ho així, parlant en plata, perquè tot era d'entrebancs, expressament, i de cop et trobes que a l'últim moment el delegat, doncs, per X raons que ha passat o el que sigui, creu que el teu concert podrà ser un moment d'agitació social, de problemes, no? La dictadura tenia un problema de seguretat i, per tant, el veten. Diuen, avui no cantes. De quin arc cronològic estem parlant? A quina època és això? Mira, de tota la dictadura, però la que has investigat tu? De 60 fins als 78. Per tant, fa 2 dies, d'això? Exacte, és que fa 2 dies. Fa 2 dies, clar. I els artistes? Quins artistes... Clar, m'he trobat amb documentació de tots, evidentment, de tots els que l'havien presentat, però és que pots trobar des d'Ara va de bo, grup d'animació infantil, fins a en Raimon, no?, i passant per un Ovidi Montlló, o per altres cantants com la Marina Rossell, en Joan Isaac, en Ramon Muntaner, que són més secundaris. Lluís Llach, evidentment, tots, és que tothom havia de passar censura per poder cantar en directe o gravar un disc. Si hi veia un documental, a la Pilarín li feien enviar els dibuixos. A Pilarín Vallès, sí, no, jo he dit que tots els artistes passaven per la censura. És que el feixisme va contra l'art, o sigui... I a més, en un procés creatiu, on l'artista ha de ser o ha d'estar en un nivell... en una predisposició de llibertat de creació, tota aquesta situació va en contra
Totalment, i pensa que va ser no només en els còmics, sinó en els llibres, en el cinema, a tot tipus d'arts plàstiques i a la música també. I sempre, com que la música queda en un segon lloc, potser no s'havia investigat a fons, s'havien trobat documentació, s'havia divulgat en alguns articles que hi havia això, que l'havia llogat molt bé, i també alguns per exemple, músics ho havien exposat a les seves exposicions, i havien fet alguna exposició commemorativa, però en cap cas no sabia explicar una visió global. Global no ho teníem. Perdó, m'ha quedat penjat que hi havia la censura aquesta dels concerts abans i després, també, és clar, però també suposo que de les lletres, no? Tu si escrivies una lletra, feies un disc, etc. Clar, aquí què passava? Per gravar un disc tu havies d'enviar les lletres a Madrid. I eren els propis censors del Ministeri d'Informació i Turismo que et censuraven, que decidien si s'autoritzava o no aquella cançó per gravar. Però és que a més passava un doble filtre allà a Madrid per si després se sentia a la ràdio o no, si es radiava. O sigui, fixeu-vos, tot eren entrebancs, tant d'una banda per directes com de gravació. Sí? I quin corpus, quin tipus de persones són els censors? O sigui, d'on venen, d'on venien? Qui feia aquest tipus de feina? Nosaltres sempre ens imaginem gent, no? Com l'imaginari col·lectiu, no? Així com lletjos, no? Fumant, amb ulleres, censurant en una sala fosca i tal, no? No, eren senyors que eren intel·lectuals, que sabien llengües, i que eren universitaris, gent nostrada, i que també escrivia i treia llibres. I donava classes des de la universitat fins a altres estaments, i cobraven molt bé. I treballaven 4 hores al dia, els de Madrid, per exemple. 5.000 pessetes, no, al mes? Una cosa, tu parles de... Més si eren especialistes una mica més, Esther. O sigui que especialistes què vols dir? Perquè hi havia censors especialistes en llengües, els d'italià, els d'anglès, els de rus, els de francès i els de català. Però en trobes algun que, sense saber català, és l'encarregat de censurar cançons en català, que això dius... Sí, perquè aquest senyor havia viscut a França i ja li van dir, mira, escolta'm, és que ens falta algú. S'assembla, doncs pots censurar en català, sisplau. Escolta una cosa, tu parles d'escoltes de la xarxa. També els escoltes de la xarxa, o què? Escuches de red, sí. Escuches de red. Sí, tu ara, si estiguessis en dictadura, que tampoc ho sabem, però... Que tampoc ho sabem. T'estarien escoltant... Algunes escuches de red hi ha sempre, t'he de dir. Jo també crec. Des d'aquí, els que esteu escuchant de red, us bombin. És així, I punt. Sí. Tornant 40 anys abans, 50 anys abans, 60 anys abans, hi havien escoltat... Hola a todos los posibles censores que queden arrinconados per aquí. Ho diré en castellà per si no m'entenguessin en català, que això pot ser, també. Escolta, tu has arribat a conèixer el censor de les lletres d'en Raimon. No, jo dic no, diguem no, nosaltres no som d'eixe món. Espera, que ara no, mira, espera un moment, que li està dient alguna cosa a l'editorial. Posa el micro, és que aquesta senyora d'editorial no sap... No, perdona, que ens hem quedat... Ai, què ha passat? Sí, digues. Que ens hem quedat amb la imatge de l'home, però que també hi havia moltes dones. Mira, clar. I molt joves, també. És veritat, gràcies. Carai, tu, l'editora. Sí, l'editora... No, és que és veritat. És que anava fent senyal l'editora des del públic. Clar, dones, joves, o sigui, tothom podia ser censor. Tant a Madrid com a les delegacions. Bueno, això és aquesta cosa de les dictadures, que si no hi ha una col·laboració de tot plegat, i si no hi ha una xarxa... Deies, perdó, això de les escoltes en xarxa, abans de passar el censor del Raimon, sí. Què era? Què era això d'escuchar en red? Bé, doncs era una gent que escoltava, per tant, controlava la ràdio. Totes les emissores que, atenció, eren totes autoritzades pel règim, però malgrat que estiguessin autoritzades, doncs se les escoltaven per si es cenyien el guió. Per tant, és molt greu, això també, però és clar, és que en una dictadura es controla tot. Controla tot. I només havia una sola tele, i això era fàcil, no? Però les ràdios, no?, eren més... Perquè les cançons censurades no es podien emetre per la ràdio. Clar, llavors... Ratllaven els discos perquè fos així. Exacte, o se li posaven celo, però és que això ho feia un treballador de la ràdio quan rebia la llista de cançons no radiables, que de tant en quant les anaven enviant, llavors miraven quines eren i anaven ratllant el disc. I, per tant, qualsevol persona, qualsevol espanyol, tenia un censor, podia censurar, no? Podia dir, que acabo d'escoltar per la ràdio aquesta cançó que no m'acaba de... A veure, què passa? Hi havia un sistema de... Bé, els escuches, si escoltaven una cançó que estava prohibida, posaven una multa. Però només els escuches.
que jo hagi trobat, perquè tot el que està al llibre està documentadíssim, però no he trobat que hi haguessin, diguéssim, denúncies de gent, d'oients normal i corrents. Anem a parlar del senyor Llop. Sí, el llop. El llop és el censor. Però que es deia senyor Llop, en sèrio? Es deia senyor Llop. Que adequat, no? Sí, curiosament, però em va servir molt que es digués Llop, perquè així el vaig trobar, perquè vaig pensar, si es diu Llop, serà català o sabrà català.